Ve per eixa pilota, ve Santi Mina, se pega la volta, continua jugant, intenta anar sent, amb algo de fortuna, la deixa per a Rodrigo que deixa per a el rebat, gol, Guedes, no, calla, Guedes, per molt que li peguen, el de la factoria Disney, Fred Astaire, Gonzalo Guedes. Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. En una arrancada amb decisió de Santi Mina, deixa per a Rodrigo Esteobri sobre Gonzalo Guedes, que li pega, estira malament Rubén, el camp està banyat, la pilota li toca les mans però va dins de la porteria del Depor, s'avança el València amb el gol de Gonzalo Guedes en Riazor, Depor 0, València, Fred Astaire, Gonzalo Guedes 1.